Bandellós i l'Hospitalet de l'Infant està ja connectat a la xarxa rescat. Des d'aquest dimarts 13 d'agost, la policia local disposarà de terminals propis i de la formació necessària per a treballar amb aquesta nova eina. L'adquisició d'aquests nous dispositius pretén millorar l'eficàcia dels cossos de seguretat i millorar les comunicacions entre els operadors de seguretat del municipi amb els de la resta de Catalunya. Així, aquest sistema permetrà oferir una millor protecció i ajuda al ciutadà. La idea és que ara, a partir d'avui, que el que és Opandellós i Hospitalet de l'Infant tindran terminals propis, doncs si tenen una persecució... I de sortir del seu nucli, tindran cobertura, tindran cobertura a tot el territori català, eh, això, amb això vull dir que si haguessin d'anar a Girona, que si haguessin d'anar pels Pirineus, tindrien perfectament cobertura, i a més a més també tindran eh, la possibilitat de davant de diferents actuacions poder-se comunicar amb altres cossos d'emergència sense necessitat de de tenir que intercanviar els terminals. Rescat és la xarxa de radiocomunicacions d'emergències i seguretat de Catalunya. Aquesta xarxa està especialment dissenyada per proporcionar cobertura tant en nuclis de població com en entorns rurals, als cossos i col·lectius professionals implicats en la seguretat i les emergències a Catalunya. El passat mes de maig va tenir lloc al ple municipal l'aprovació del conveni de col·laboració amb el Departament d'Interior de la Generalitat per adherir-se a la xarxa Rescat. Mandellós i l'Hospitalet de l'Infant és ja el 98è municipi en sumar-se a aquesta xarxa. Tots aquests terminals tenen un